ajudar a gent a descobrir els seus valors perquè quan siguin grans o abans que siguin grans, fer-los realitat. Y yo, es que, no sé, a ver, puedo decir, para mí la solidaridad es la amistad y, ¿qué digo más? Empatía. La amistad, la empatía y la ayuda entre las amigas. Las frases, los consejos que habéis estado pensando, buscaremos un podcast un poquito chulo y será tan sencillo como que pondremos un trípode en el suelo y se grabará vuestra frase. Es libre, si alguien dice hacer un poco perfecto y si no, pues no, ¿vale? Pero así también quedará un poquillo más divertido. Y una vez hayamos rodado todos, vendremos aquí y haremos una pequeña valoración de cómo ha ido. L'audiovisual és una manera de vincular els joves amb les càmeres, però que a través de les càmeres expliquin alguna cosa. És a dir, primer que ens expliquin per ells i vivencin què vol dir cooperar, què vol dir diversitat, què vol dir com jo veig el món, com el veu l'altra persona i com les nostres mirades es posen d'acord i no competeixen, sinó que s'entenen, s'escolten, són empàtiques. I a partir d'aquí també a través de l'audiovisual s'explica la història que ells volen explicar. Venga, vosotras, me habéis convencido. Per mi una de les coses més importants és treballar uns valors i tenir clar que som una comunitat, que vivim dintre d'una comunitat i que anem creixent com persones i que aquest desenvolupament som partíceps, formem part del nostre creixement personal. Per treballar sobretot motivacions personals i una sèrie de valors que els ajuda a empoderar-se per enfrontar-se a la societat que els hi ve, que no és poco, que els hi espera una de bona. Vamos a mover un poco nuestro escenario. Nos dijeron que teníamos que traer una frase de solidaridad. Escribir en un papel algo que nos haya pasado con alguna niña o familia o lo que sea, que nos haya cambiado la vida. Doncs una sèrie de consells de savis, que diem nosaltres, que són petites experiències de vida que hem pogut tenir, doncs hem intentat traslladar en petites frases curtes. Endavant. Hola. Hola. Vale. Es muy fácil. Mira, ¿En qué parte? aquí. Esto donde lo dejo era el papel de lo que voy a decir. Espera un segundo. Lo dejo aquí. Cierra la puerta. Ay, qué vergüenza. Vale, hacemos una prueba, ¿vale? No te muevas de ahí, porque si no... Viu cada dia com si fos l'últim. Tinc que viure el dia al màxim perquè ja fes tot el que jo volia fer i passar a l'ataque. I així ja tinc més problemes. Vale, muy bien, ya está. Adiós. Muy bien, siguiente. T'acuerdas, Sílvia? Perquè és cert que quan graves i agafes una càmera els hi agrada molt. És un punt que els enganxa, no? Jo crec que generacionalment estan més acostumats a posar-se davant la càmera, posar i si han de dir alguna cosa, doncs endavant. Ni siquiera te decepcioné yo, te decepcionó la idea que te hiciste de mí en la cabeza. Vale, perfecto. Yo creo que muy bien. La volvemos a repetir por si acaso. El mundo está en manos de aquellas que tienen el coraje de soñar y de correr el riesgo de vivir sus sueños. ¿Qué? ¿Os ha costado mucho o no? Ella nunca supo ser Julieta, él nunca quiso ser Romeo, por la historia que pudimos haber tenido y tiene gasto de escribir. Enhorabuena, ya está. Ya ha pasado. Ya la peor parte ya ha pasado. Princesa, ni tragas el cuento. Venga. Ponte un momento. Vuelve a llamar princesa y te tragarás el cuento. Joder, qué chunga, vuelve. Me gusta tu frase. No existe una verdad, cada persona inventa la suya. No pases el tiempo con una persona que no esté dispuesta a pasarlo contigo. Siguiente. Si crees una mica de confiança,
I és una passada el que pots treure en un sol taller d'aquests joves, no? I realment com a professional i com a persona és molt gratificant, és molt enriquidor i penso que és una generació que té molt poc tinguda en compte, són el futur d'aquesta societat i que els hem d'ajudar amb els trampolins perquè es puguin impulsar cap on vulguin. Vas veient com van evolucionant i com van canviant i com van fent-se persones, i això és una de les coses més satisfactòries, jo com a professional i jo crec que dintre de lo que és el Centro Amigos, no? El que els nois arriben a tenir una mica consciència de quina és la realitat i què puc fer jo en aquest món. No? Venen de 8 hores de 6 hores de classe, dinar, venir aquí i ficar-se a fer deures al reforç educatiu, i de vegades necessiten més esbarjo i cridar i trencar. I bueno, costa una mica, però ho aconseguim. Vale, hasta ahí. Vale, pues ya está. ¿Cuál hago? Alguna muy fea, venga. Vale, esa vamos a